Señores viajeros, próxima estación, Lleida Pirineus. Por favor, no olviden sus objetos personales. Gracias por su atención. Senyors viatgers, pròxima estació, Lleida Pirineus. Si us plau, no oblidin els seus objectes personals. Gràcies per la seva atenció. Mesdames et messieurs, nous arrivons en gare de Lleida Pirineus. Assurez-vous de ne rien oublier à bord. Merci de votre attention. Ladies and gentlemen, the next station is Lleida Pirineus. Please do not forget your personal belongings. Thank you for your attention. Fa 8 anys que viu per l'Animac i m'encanta. Hi ha una cura molt gran per part de la gent que prepara la mostra, en què tu vas a les projeccions i veus coses molt variades. Defugen totalment la comercialitat. Quan hi ha coses que es poden considerar comercials sempre són super creatives i també pots veure coses molt alternatives, molt experimentals. M'encanta. Sí. Si tú le dices que el hueso este mueve a 1, un vértice aquí, se moverá exactamente igual que el hueso. Si le dices que se mueve a 0,5 d'aquí i 0,5 d'aquí, t'harà el moviment intermedi. El contacte que estem just davant de professionals, que els podem preguntar tot, podem veure els projectes que potser encara no han sortit a la llum, ni al cinema ni a la gran pantalla. Pensava que seria vindre aquí i nosaltres som molt més, portem 30 anys que ve aquest crio de que acaba de començar a molestar-me i és un parlar amb tots, perquè he parlat amb tots, ahir molestar-los i és un tots així. Vine aquí, polluelo, jo t'ensenyaré i així, m'ha encantat. Nota molt que ells han estat al nostre lloc també, que era un dia que no en sabien i que estaven aprenent i que realment potser tenien uns objectius que ara a l'assolir-los és molt més fàcil contactar amb les persones que estan connectant i es posen al nostre lloc també.